Les 7:04 del vespre estem debatent amb el Sergi Sol, l'Olga Ruiz, la Sílvia Oriols i el Cristian Escribano sobre els pressupostos de la Generalitat que depenen de la CUP. Sílvia Oriols, per tant, l'única cosa amb la qual estàs d'acord amb la CUP ara mateix és amb la independència a Catalunya. Tots els altres punts estan en profund desacord. Ideològicament som antagònics, evidentment tots dos som favorables a la creació d'un estat català, però sota models completament oposats. Jo, si em permets, volia fer un comentari sobre el fet que es destinin recursos a fer investigacions i estudis sobre l'evolució de la llengua catalana o sobre la seva desaparició, que és el que estem visquent ara mateix. Nosaltres trobem molt bé que es destinin recursos a això, però encara trobaríem més bé que es destinessin recursos a fomentar la llengua catalana i a penalitzar tots aquells professors que fan les classes en llengües estrangeres a les nostres escoles. Penalitzar en quin sentit? Penalitzar vol dir que som a Catalunya i les classes han de ser en català, s'estan vulnerant els drets dels estudiants catalans i com a qualsevol país del món on les classes es fan en la llengua endògena, nosaltres demanem que a Catalunya les classes es facin en català, tant a les universitats com als instituts com a primària. Vostè diu llengua estrangera, es refereix al castellà. Evidentment, sí. Per vostè el castellà és una llengua estrangera aquí a Catalunya. Ara respons perquè m'estàs mirant amb una cara, Cristian Escribano, però abans ens truca l'Anna des de Barcelona. Anna, bona tarda. Hola, bona tarda. La CUP. Què li sembla a vostè? Que els pressupostos ara mateix depenguin de la CUP? No. És molt preocupant que Catalunya depengui dels descerebrats de la CUP. Compte amb el vocabulari. No cal dir descerebrats, sisplau. No desqualificaré ningú. Però és una pena, perquè al cap i a la fi, què és el que està fent la CUP? Què ha fet la CUP? Res. Aplaudir i homenatjar els familiars dels terroristes dels atemptats de Barcelona. Això, en comptes de plorar les víctimes, van jutjar la policia. Els van acusar d'haver executat a uns terroristes. I això no hi ha dret que Catalunya estigui en mans d'aquesta gent.